Avui parlarem d'Artemisa, que Artemisa és una deessa verge. És filla de Latona, deessa de la natura, i de Zeus, rei de l'Olimpus. També és germana d'Apol·lo. Artemisa és una dona lluitadora, independent, feminista. Adora la natura salvatge i no la vol domesticar, li agrada tal com és. Se supera en l'adversitat. Allà on posa la seva idea, posa la fletxa, és a dir, té molt bona punteria. D'altra banda, Artemisa és una gran solidària de les dones. Sempre la veuràs en grups de dones, en grups d'ajudar a mares solteres, a dones maltractades. Vull dir, és un caràcter que li interessa molt tot el que té que veure amb les dones. Ella li agrada moure's pel camp i li agrada molt córrer, en la qual cosa el seu aspecte doncs, és molt juvenil. Penseu que l'únic que li va demanar el seu pare com a regal de naixement va ser una faldilla curta, que les deesses totes porten túniques llargues, doncs ella li va demanar com a favor especial una faldilla curta per poder córrer a través de la muntanya. Amb això us fareu la idea de que és una revolucionària. Artemisa, a l'hora de cuidar-se, és molt salvatge, si em permeteu l'expressió. Li agrada tot el que és natural, li agrada fer-se les seves pròpies cremes, les pròpies essències de farigola, de romaní, d'allò que troba perquè coneix molt bé totes les herbes i totes les essències de la muntanya. Llavors és una noia que la peluqueria li interessa poc, es pot arreglar allà els cabells, com he dit abans, li agrada fer-se les pròpies cremes o les pròpies essències. Li importa molt poc si va sense depilar, perquè la seva prioritat és una altra. Artemisa, com us podeu imaginar, és una dona molt alternativa, que pot ser vegetariana i inclús vegana. En quant a perfum, ella buscarà sempre essències florals. Li agrada molt l'olor espígol, la flor del tarongí i totes les essències que li puguin recordar la muntanya. Quan passem per l'etapa Artemisa? Passem en l'època, doncs, normalment podria ser una època de vacances, que podem anar a la muntanya, recuperar l'aire lliure, doncs estem en una etapa Artemisa. Hi ha moltes dones que s'identifiquen amb ella. Són persones que coneixen les essències de les plantes, de les herbes, que saben fer ungüents per curar el dolor o per treure granets, i els agrada molt estar en contacte amb la natura. Artemisa és una dona sàvia que coneix els secrets de la natura. Si penses que tens trets d'aquesta deessa, doncs t'hauràs sentit plenament identificada amb ella.